A nivell curricular, la Salle sempre s'ha caracteritzat per una oferta molt important des de tot punt de vista, des dels més petits als més grans. Aquí al Saló de l'Ensenyament, possiblement l'oferta educativa que més estem anunciant té que veure amb la formació professional i té que veure amb les universitats. Aquí que intentem? Doncs justament portar bons tècnics i bons professionals al món del treball. I aquests tècnics que han de ser també aquests transformadors, per això la part d'especialització és molt important, però també volem que hi hagi aquest caliu dintre de l'escola que faci que aquestes persones visquin, encara que vinguin de diferents col·legis, perquè majoritàriament no són alumnes específicament de la Salle, entren d'altres col·legis, són ensenyaments postobligatoris, però volem que visquin aquests anys que estan a la Salle un caliu, una forma de fer diferent, i que això després també es trasnoti a l'empresa. El nostre projecte educatiu, els valors de la Salle són fonamentals. Tot es fonamenta amb el caràcter propi. El nostre centre, pal de paller, la identitat del centre, el identitat del centre té que veure amb el seu fundador, Sant Joan Batista de la Salle, que des del primer moment tenia clar que per fer una educació de qualitat el que s'havia de fer no només era posar allò que era essencial en quant a coneixement, sinó treballar la persona des de petitet. Per això, des d'infantil i fins als universitaris, treballem a l'eix dels valors i treballem els 6 valors fonamentals de la Salle que tenen molt a veure amb la justícia, amb la pau, amb l'amor, valors evangèlics, valors que s'entronquen dintre del nostre projecte educatiu, que és relacionat amb l'Església i relacionat amb tot el que té a veure amb el cristianisme, per una idea de transformació de la societat, com Jesús ens deia. Bé, la nostra escola és una escola que té 125 anys d'antiguitat, és una escola fundada per Don Bosco, els Salesians de Sarrià. És una escola que primordialment es dedica a la FP, formació professional. Això no treu que també tinguem nivells de batxillerat i altres estudis laterals. Pel que fa a la formació professional, ens trobem que són estudis molt, molt rehabilitadors. Estudis que pensen en alumnes que d'alguna manera tenen molt d'interès en formar-se de cara a l'aprenentatge d'un ofici i que de manera ràpida, a través de la formació en un grau mitjà o en un grau superior, assoleixen aquesta formació. A part de la formació tècnica, tenim molt clar a l'escola que hi ha tot un seguit d'educació en valors que, com a persona, els pot ajudar moltíssim pel que és l'enriquiment personal. I aleshores, clar, està la vessant tècnica, és una escola que té, bé, recursos molt avançats, intentem que els nostres recursos estiguin en línia amb el que es trobaran a l'empresa, per tant, robòtica, domòtica, informàtica, l'última, però per una altra banda també cuidem l'aspecte de que a nivell personal assoleixin determinats valors, com ara el treball d'equip, com ara tot el que és la qüestió de la responsabilitat, la qüestió de que, bueno, de que han de ser suficientment capaços d'adaptar-se a les circumstàncies, tot un seguit de tasques que, bueno, que es trobaran en el món real i que van molt més enllà de la formació pròpiament dita a nivell professional. La Fundació Pere Tarrés tenim la Facultat d'Educació Social i Treball Social, que oferim bàsicament el grau en Educació Social i el grau en Treball Social, a més d'una àmplia oferta de màsters universitaris dedicats a l'acció socioeducativa i de postgraus i màsters propis també de diverses temàtiques relacionades amb l'acció socioeducativa. La Facultat Pere Tarrés ens caracteritzem per tenir un ensenyament que és molt proper a l'estudiant. Moltes de les classes les fem en grups petits. Els nostres estudiants són persones amb nom i cognom i per tant els coneixem, ens coneixen, hi ha molta proximitat entre estudiants i professorat. Procurem que siguin uns estudis molt propers a la realitat que ells han de conèixer, per això tenim també molts professionals del camp socioeducatiu que venen a fer unes classes a la facultat. Mirem de potenciar molt la dimensió internacional amb moltíssims convenis de cooperació i d'intercanvi. La nostra facultat, que forma part de la Universitat Ramon Llull, és una facultat que està basada en els valors de l'humanisme cristià i per això, des de les assignatures més fonamentadores, també intentem formar uns professionals que no siguin només tècnics, sinó que sàpiguen apreciar el valor intrínsec que hi ha en cada una de les persones que tiran al davant. Aquí a Blanquerna oferim diversos graus, d'acord? Tenim 3 facultats, són la Facultat de Comunicació, la facultat on fan el tema de magisteri, logopèdia també, que és molt important, una carrera que últimament està molt en auge, diguem. I també tenim la part d'educació física i de l'esport i la part de salut també. Tenim tots aquests graus, serien, en diverses facultats. Els valors que defensam a Blanquerna són els valors una mica del cristianisme, diguem, que molt lligats amb l'humanitat.
en un moment en què tothom aboga per la tecnologia, d'acord? A Blanquerna també donava molta importància als temes humanístics i durant els primers anys fas una formació molt humanística, d'història, de pensament, perquè creiem que la persona no sols ha de saber sobre comunicació, sinó també ha de saber sobre el món i sobre els valors actuals de les humanitats. El Saló d'Ensenyament portem ja molts anys venint i també estem aquí en aquest estand, com podeu veure, i aquest any la veritat és que ve molta gent, tenim una gran afluència de gent. El que ressaltaria de Blanquerna és el model que segueix, que ja fa 60 anys que el porta implantant, que és el model dels seminaris. Els seminaris són 12 alumnes amb un professor durant 6 hores a la setmana fent treballs pràctics. Això una mica és el que està intentant implantar Bolònia. Nosaltres ja fa anys que ho tenim implantat i la veritat és que dona molt resultat perquè són treballs pràctics on l'alumne té molta proximitat amb el professor perquè estàs 12 alumnes amb un professor. Per tant, acabes tenint una relació amb el professor d'amistat, diguem, quasi.